qui ha estat un dels protagonistes d'aquesta setmana, amb qui parlàvem ahir justament per felicitar-lo, li donàvem l'enhorabona perquè ha comprat un teatre als Estats Units. Mare meva. Antonio Díaz, el Mago Pop. Mare meva, molt interessant, Què tal, Genís? Molt bé, vaig de Mago Pop. Vas de Mago Pop? Què et Sí, sembla, val? senyor. És que... Ho he fet per explicar-te una mica quin és tot el joc. Per engamar-te una mica amb el personatge, clar que sí. Tot el que ha fet ell per convertir-se en el que s'ha convertit, perquè és una història increïble. És la història d'un somni americà, gairebé, que comença a Badia del Vallès, que tu dius... És possible tot això, i amb lo jove que és, nascut a l'any 86, imagina't. Mira, si et sembla bé, com sempre t'ho faré amb 6 imatges, que són 6 imatges demostratives de com s'acompleix un somni i com s'ha fet aquesta història. Cliquem la primera. L'has situat a Badia del Vallès, això per començar. Això per començar, però m'ha agradat començar a Cieza. Cieza és Múrcia, perquè quan al Mago Pop li van començar a anar bé les coses, i li han anat molt bé, va comprar precisament el club de futbol del poble dels seus pares, a Múrcia, a Cieza, perquè anava fatal, anava molt malament, va comprar-lo i aquest any, el 2022, l'estiu de l'any passat, van pujar a tercera regional, que era el que pretenien. Havia comprat el club i aquest és el dia de la celebració en què precisament tot això va succeir. L'important del cas és que tot això comença... Sabíem que havia comprat teatres. Victòria, però no un camp de futbol i un club. Bé, perquè això és la història d'un somni. És la història d'un sentiment, és la història d'una emoció d'un nen que un bon dia, a Badia del Vallès, passejant amb el seu pare, entren en un bar, on sempre anaven a prendre el cafè, es troben amb un amic del seu pare i el seu pare li treu, clac, una moneda darrere l'orella, el típic truc. I el nen queda tan embadalit que decideix que serà mag. Ell tenia 4 anys. Se'n va al lavabo de casa seva i comença a assajar. Comença a assajar trucs de màgia, comença a decidir que serà mag. El bo del cas és que aquí es preparava un gran cop. Era molt petit. Era molt petit, 4 anys. Cliquem la següent imatge. Bé, aquí hi ha la combinació per convertir-se en mag de 2 elements molt importants per entendre aquesta història i m'agradaria que et fixessis molt amb els detalls que t'explicaré. Tu has estat mai a Badia del Vallès? Sí. Ja t'ho explico. Jo hi vaig sovint. Sí? Jo ara visc a Sabadell. Sí. I els dissabtes a la tarda, dissabtes tontos, que no saps què fer... Te'n vas a Badia. Necessites uns coixins. Te'n vas a l'Ikea de Badia del Vallès, compres els coixins i després a davant hi ha el Leroy Merlin. Compres uns claus perquè has de clavar uns quadres... Sí, les compres aquelles, sí. Les compres aquelles, un marc... Aquelles que necessites i aquelles amb les quals no necessites però que també hi caus, perquè... Caus, val? Sí, sempre trobes coses que necessites de cop. Quan surts, vas amb els nens, vas amb el nen, tenim gana. Ja vas al Viena i ja sopes. O al McDonald's, o al Burger King. Ja ho tens tot fet allà. Badia del Vallès no té res, però ho té tot. Perquè a mi em soluciona el dissabte a la tarda. Els coixins, el Leroy Merlin, tot això. I tot això comença precisament a Badia del Vallès amb això que t'he explicat. Vols dir que ell ha viscut això, ell ha begut d'això. Ell ha viscut molt de tot. I llavors, per ser de la generació que és nascut l'any 86, mare meva del cel, fa 4 dies, és la combinació del teatre, la perícia escènica del nen tancat al lavabo intentant com es fa el truc de la moneda a l'orella, amb el món de la televisió. Perquè si bé debuta als teatres, debuta al Teatre Borràs de Barcelona, al Coliseum, vam estar-hi aquest Nadal, Coliseum, les butaques, el Res és impossible comença al Rialto de Madrid, és un noi que trepitja escena, és un noi de teatre, però també ha sabut combinar l'èxit televisiu. Amb el xou, teatre i xou i adaptar-lo a la màgia. Fixa't bé que aquí ha fet aparèixer un helicòpter a l'escenari. A l'escenari, jo ho he vist això, apareix un helicòpter i de sobte dius, què passa aquí? Com ha pogut fer aparèixer l'helicòpter a dins d'un teatre? Fa aparèixer un helicòpter, fa desaparèixer gent. Fa desaparèixer gent. A dins de l'escenari, quan l'estaves veient, aquella noia sortit del públic i de cop desapareix i dius on és. Exactament. I fa un altre fet molt important, que és el que t'explica tota aquesta història, que és el següent. Molt important això d'ara, i segurament aquesta és la fotografia més important a la biografia del Mago Pop i el perquè d'aquesta història. Que és que també baixa a l'escenari, se'n va al passadís, busca el personatge que li farà la fotografia i en aquest moment, aquí, justament, Stephen Hawking, aquest és el pare de la cosmologia actual. Gràcies a aquest senyor, molts hem estudiat astronomia, ens hem interessat per això que parlàveu ara, els viatges espacials. Stephen Hawking, un bon dia, va anar a l'espectacle del Mago Pop i el Mago Pop va tenir justament l'habilitat de baixar a l'escenari, perquè això també ho fa, mentre col·loquen l'helicòpter tot allò, baixa passadís, troba l'Stephen i li fa un truc sobre la gravetat. Precisament. Ha estudiat com hipnotitzar-lo i ell diu una cosa molt important, que diu no sé com ho ha fet. No sé com ho ha fet. Això és el 2013,
Aquí encara està sol. Però m'ha deixat meravellat. M'ha deixat meravellat. Aquí està sol. No hi ha l'equip de 50 persones que ho estan fent. Està sol amb un tècnic i no el pot pagar. No el pot pagar. Li diu, mira, no et pagaré perquè avui la taquilla que hem fet és justeta. 2013. 2013, val? I aleshores, però un dia et pagaré. I un dia no serem tu i jo sols. Un dia hi haurà un equip de gent aquí al darrere que prepararà aquesta història. Val? Perquè un dia, tu no ho saps, però jo tinc pensat comprar el Teatre Victòria. I aquí està. Demostrar que la meva màgia és teatral, és d'escenari. I aquests tres personatges que hi ha aquí, que eren els que tenien el Teatre Victòria, estem parlant del Paco Mir, l'Anna Rosa Sisquella, el Toni Albadalejo. Saps per què li van vendre? Ho va dir el Paco Mir en roda de premsa. Diu, li venem al Mago Pop no perquè sigui mag, sinó perquè és un home de teatre. Respectarà el teatre. No va fer cap mena de restauració, diguéssim, no es va carregar les butaques. Va continuar sent el Teatre Victòria. Va seguir sent el teatre. Que hi vas i el reconeixes, és el Victòria. I sobretot va créixer. I tant, i tant. És la casa on... I el va posar en el mapa del món, perquè venia gent d'arreu, tots els turistes que venien a veure el Mago Pop. Perquè el que ningú imaginava és que això va ser el banc de proves per preparar un equipàs de 50 persones. Trampolí, triple salt. Saltar cap amunt. I una cosa més important, perdona, fer entendre que el Res és impossible, quin títol, per cert, Res és impossible era un espectacle que tenia molta més transcendència que a Barcelona, que tenia transcendència mundial. Perquè aleshores succeeix això. Cliquem, no he clicat bé. Cliquem ara. Explica'ns on és això. Escolta'm, què és això? És que és això espectacular. és el Branson Magic Theatre, quin accent americà. Això ja sona a molt gran. Vols que et digui què és això? Això és Badia del Vallès. Portat als Estats Units. És Branson, això és una ciutat dels Estats Units, dedicada a un... Aquí no hi ha res, però hi és tot. Aquí te'n vas un cap de setmana amb els nens i tens... No cal que facis res més, que ho tens tot ja organitzat. Aquí hi ha el centre on la Dolly Parton, allà al final, la Dolly Parton té un centre, justament, un teatre. Aquí n'hi ha un altre que també fa màgia. I aquí al darrere hi ha centres on pots dinar, pots sopar, pots passar la tarda amb els nens i després te'n vas al teatre. Branson té 57.000 butaques en tota la ciutat. Butaques on s'hi fan espectacles. I on després et clavaràs una hamburguesa, passejaràs, hi ha també un centre de papallones. I el que sabem nosaltres és que ara ha posat en el mapa l'espectacle de Mago Pop i aquest serà el reclam pel qual molta gent anirà a veure Mago Pop com a primera excusa i després gaudirà... Això està al centre dels Estats Units. Aquí té accés a 150 milions de persones. Al Teatre Victòria n'hi van passar 2,8. Això només està superat, escolta'm, a l'any a Montserrat hi pugen 2 milions de persones, al Camp Nou i després ve el Teatre Victòria, amb l'espectacle del Mago Pop. Això ho superarà. Perquè aquí hi ha 2.800 butaques, i per tant ell sap que això ha funcionat i que aquí ho peta. Li vam preguntar, escolta, que no et quedis allà, i diu que no, que mantindrà un peu allà i un peu aquí. Hi ha un truc de màgia, que és baixar el passadís de Barcelona. Baixarà el passadís de Barcelona i seguirà fent-ho. Res és impossible, res és impossible. Perquè el passadís hi ha qui l'avala. I qui l'avala? Home, el rei del teatre. Arnold Schwarzenegger. Home. Aquest senyor, que pot semblar una cosa molt frívola, el Terminator, no sé què, s'ha format, es va fer famós justament guanyant competicions de culturisme als teatres. Teatres de tot el món, donava la Mr. Olympia, en va guanyar 7, al teatre. Home de teatre, baixar al passadís, ensenyar la musculatura que tens i els trucs de màgia. I pensar que tot això comença a Badia del Vallès, quan un amic del teu pare t'ha tret una moneda de darrere l'orella. I a més de la saviesa d'aquest personatge, de l'Antonio Díaz, del Mago Pop, de com ho fa de bé, mirem la seva cara. Té un carisma, aquest home té un carisma. Això és important. Té una combinació d'intel·ligència en l'escenari, però alhora de bona gent i de tio humil, i tot això és un somriure que és encantador. És el país del teatre. I això atrapa, i d'aquí l'èxit també que està tenint, i ho celebrem moltíssim. És així. Genís Cinca, fantàstic. Per cert,